És bé sabut, el català és la nostra llengua i és molt més que una llengua, és un espai compartit de comunicació, una eina de cohesió i un instrument de convivència que ha permès al llarg de moltes dècades integrar persones de procedències culturals, lingüístiques i geogràfiques molt diverses. És un element que forma part del capital social col·lectiu de tots els ciutadans i ciutadanes d'aquest país. Defensar la llengua catalana com a bé comú és assegurar que tots els ciutadans, parlin la llengua que parlin a casa seva, tinguin accés a oportunitats iguals en educació, cultura, administració, tecnologia i en tots els àmbits de la vida quotidiana. Significa garantir que ningú quedi exclòs per raons lingüístiques i alhora preservar un patrimoni que ens identifica i ens uneix a tots. El català ha estat i continua sent una peça central de la cohesió social. Des de la recuperació de la democràcia, els ajuntaments hem estat i han estat actors claus de la política de normalització lingüística. Des de la Llei de Normalització Lingüística l'any 1983 i la Llei de Política Lingüística el 1998, el món local ha estat motor de l'extensió i consolidació de l'ús del català. També des de l'any 1907 la Diputació ha estat capdavantera en la institucionalització i modernització del català. Per tant, l'adhesió al pacte és donar continuïtat i reforçar totes aquestes polítiques i alhora acompanyar els ajuntaments i municipis a fer-lo efectiu. El Pacte Nacional per la Llengua és un acord de país i una eina estratègica. Ha estat probablement l'exercici de consens polític i social més important en l'àmbit lingüístic dels darrers anys, de les darreres dècades. Ha estat configurat a partir d'un llarg procés participatiu, experts, institucions, sindicats, agents econòmics, socials, culturals, educatius, administracions i també ciutadania. El pacte es fonamenta en diferents diagnòstics consensuats, evidències sociolingüístiques i propostes viables. També que partits, institucions i actors socials molt diferents hagin estat capaços de compartir-lo demostra la voluntat de consens i la necessitat que el futur del català és una qüestió de responsabilitat col·lectiva. Adherir-s'hi, doncs, significa sumar-se a un marc i en aquest marc estratègic compartit i centrar-se en allò comú, en accions concretes que garanteixin que el català sigui sent una llengua de present i de futur en tots els àmbits. L'administració local hi té un apartat clau, un dels 21 àmbits d'actuació del pacte és precisament tot el que fa referència a les administracions locals. I per tant, precisament per aquest motiu i per tots els exposats anteriors, és imprescindible i portem a aquest ple l'adhesió d'aquesta institució. Amb aquesta moció ens adherim com a Diputació de Barcelona, ens hi comprometem, assumim responsabilitats i lideratge en el desplegament del pacte. També per elaborar un pla que estableix l'estratègia lingüística de la Diputació i del seu sector públic. També manifestem el compromís de la Diputació amb la política lingüística local i, per tant, amb la col·laboració, suport i acompanyament en els ens locals en el seu desplegament i també alhora impulsar campanyes supramunicipals de sensibilització lingüística en diversos àmbits. Per això és aquesta moció d'adhesió al Pacte Nacional per la Llengua. Gràcies, presidenta.